Què creieu que està passant en aquest quart de mur? Quan comença a ser així, com si està tallat en la meitat. I que aquí no sé per què és marró i aquí negre. I això penso que és una sombra i que aquí hi ha com un postal, una altra dimensió. La Fundació Catalunya Pedrera impulsa el programa Escola Tàndem que promou l'aliança entre institucions de referència al país amb centres educatius en entorns desafavorits amb ganes de transformar-se durant 3 cursos amb l'objectiu de singularitzar el centre educatiu en el marc d'un procés d'innovació. El projecte Tàndem aquí a l'Escola Altura ha suposat un revulsiu. Hem patit una transformació en 3 anys impressionant amb l'acompanyament de Pedrera i Picasso en el dia a dia i en la filosofia i en la línia de centre. El Museu Picasso, participar en un projecte Escoles Tàndem ha tingut un gran impacte. Per una banda, ens ha fet entrar en el dia a dia de l'escola, ens ha fet entendre quin és el funcionament de tot un engranatge que funciona a una gran velocitat. I l'altre aspecte molt positiu que ens ha aportat és la possibilitat de treballar amb un equip de professionals com els de la Fundació La Pedrera, amb una amplíssima experiència en gestió de canvi a les escoles. Ho fem a través dels 4 eixos del projecte Tàndem, que són l'eix metodològic, que promou la revisió de la programació, el currículum i l'avaluació per acompanyar l'alumnat a un aprenentatge competencial, el d'organització, que és una nova mirada dels recursos, dels horaris i que també facilita l'encaix i el progrés dels altres eixos, el d'espais d'aprenentatge, que té l'objectiu de fer dels llocs eines per a l'aprenentatge i que significa la transformació d'espais, de les sortides, i finalment el de cultura de centre, que suposa on treballem els valors compartits per la comunitat amb l'objectiu de fer créixer el sentiment de pertinença, la cohesió. Porto 2 cursos a l'escola i sí que és veritat que he notat un canvi molt gran. O sigui, des que vaig començar ara he vist que es tenen en compte les emocions dia a dia, que se'ls pregunta als infants com estan, com es troben, i penso que, bueno, que l'art ajuda a desenvolupar la imaginació i la creativitat i crec que són la base de l'aprenentatge. Quan estem davant d'una obra o quan esteu a l'escola, quines són les normes que seguim? Qui la sap? Què és el que fem quan fem un BTS? Que tenim que escoltar a los que estan hablando. Vale, escoltem els que tenim als nostres costats, els que estan parlant. Qui queda parlar, aixeca la mà. Qui vol parlar, aixeca la mà. Què és el que està passant en aquesta obra? A veure... Hi ha una persona Jo penso que en el got no hi ha una persona, de que penso que hi ha gots que tenen com dibuixos com de la patrulla canina, però no estan dins de les persones. Vale, què creus que és això, Bisma? És un llimona, aquest és un sushi. Un sushi? Vale. La Bisma s'ha fixat que això de color groc és una llimona? I això d'aquí podria ser un sushi. Què has vist per pensar que és sushi? Perquè tenen vermell a pes. I l'altre objectiu que per mi ha estat molt interessant és poder realitzar un projecte de llarg termini amb BTS, amb la metodologia d'estratègies de pensament visual, amb els mateixos nens i tindre una visió del que representa aquesta rutina continuada. Molt bé. I què has vist per pensar que podria ser un pirata? Perquè aquest té com un parxi. Ah, el Mohamed diu, a mi em sembla que és una balena. I què has vist aquí, el plat aquest, per pensar que és una balena? Són 2 peixos, o 3, sí, 3, de que hi ha aquest. Hi ha 3, o sigui, estàs d'acord amb la Gael que són 3 peixos, però tu afegeixes la idea que estan fent una carrera. El peix globus, la piranya, que crec que és una piranya. I les patetes aquestes. Aquesta metodologia a llarg termini fa créixer la manera d'observar i de veure que els alumnes cada cop els agrada més parlar davant d'una obra d'art. I com aquest fet de parlar davant d'una obra d'art els està obrint maneres de fer
diferents i que incideixen en el seu dia a dia, també, no? Com també a partir d'això doncs, entenen el respecte, la diversitat i també la inclusió dins de la pròpia aula. Bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Comencem el BTS. Primer de tot, observem el que ens ha passat avui. Què està passant, Laura? Nosaltres pensem que el museu ha portat a l'escola, primer, potser maneres diferents de treballar, dinàmiques de grup, dinàmiques de construcció de projectes que des de l'escola es perceben d'una manera i des d'una entitat cultural es perceben d'una altra. El museu també, sobretot, ha portat una manera diferent de treballar els continguts. És a dir, en aquest sentit, som també competencials. Els continguts que l'escola treballa d'una manera, nosaltres els apliquem d'una altra i, per tant, els hi permetem amb l'escola estendre'ls i fer-los més transversals a totes les assignatures i donar una integració del que és l'art en el dia a dia de l'escola i, sobretot, també un apropament al que és Picasso i al patrimoni de la ciutat. Están, por ejemplo, en un búnker porque hay un tsunami o algo allà. L'art com a eina d'aprenentatge transversal. Els coneixements i els continguts del museu han aportat dinàmiques, metodologies, coneixement que ha permès que l'art sigui una eina més dintre de l'escola. Vale, no ens enganyarem, l'inici va ser difícil i dur i costós. El claustre no estava acostumat a prendre decisions, a entrar en dinàmiques, i va ser difícil. A poc a poc, gràcies a les dinàmiques amb la Pedrera i el Museu Picasso, el claustre es va anar involucrant i va anar prenent decisions, i jo crec que es va sentir partícip de tot aquest canvi. I és una cosa que ha ajudat després a que s'involucrin en els claustres, que participin, que prenguin decisions i que tots anem més a una, no? És decidir el valor sobre el que volem centrar en el lema, recordeu que l'any passat era la pertinença, doncs quin és el valor que volem centrar en el lema i després ja construir la frase. D'acord? Potser estem més temps per pensar el valor i potser després la frase ens surt sola. Volem focalitzar en l'autoestima. Vale. Pues un valor que tregui l'autoestima o una eina o algo que tregui l'autoestima de la foscor a la llum amb els alumnes, amb el professorat. Sí, o de les intel·ligències múltiples, sí, perquè cadascú li dones un rol diferent, llavors també fas que cadascú se senti sí, més còmode. Puja la seva autoestima. El turó, la teva energia suma. Sí. D'alguna manera, per la escola pertinença, no? En el centre, vull dir, aquí ets important. A fora no sabem, però aquí ets necessari. Molt bé, no? Molt bé. Treballar amb dues entitats de tanta importància ha sigut un luxe. El Museu Picasso, sobretot en la presència de les dues educadores, setmanalment, cada vegada que hem necessitat el seu suport, han estat aquí. Ens han ajudat molt a créixer com a professionals i a créixer com a claustre. I a banda de tota l'ajuda de cara a l'alumnat i a l'aprenentatge dels nens. M'ha portat sobretot molta il·lusió. Il·lusió en poder participar en un projecte d'una llarga durada de 3 anys i poder anar veient com, a través d'aquest aprenentatge comú de l'escola i el museu, hem pogut incidir en un canvi en l'escola i en aquests nens, no? Com a través de l'art i hem pogut anar fent, creant aquesta manera de fer i veure com plantes una llavor i aquesta llavor doncs, està donant els seus resultats. Aquí el que es tractava és de viure el dia a dia a l'escola i al final elles han aconseguit ser doncs, una persona més del claustre, d'aquest equip i de fet l'escola ho viu així. L'escola del Turó, quan parla de la Vanessa, de la Maria, estan dient que són dues companyes més del seu equip. Treballar amb l'Escola El Turó ens ha permès compartir mètodes de treball amb un equip de professionals
molt compromesos, que gestionen diàriament una complexitat i una diversitat d'alumnat immensa i que ho fan des del cor, des del cap, des del compromís. Tot aquest aprenentatge de com funciona l'Escola El Turó ens permetrà després crear un contingut molt més afí a les escoles i a la realitat de les escoles. Com a mestra, t'ha obert una mica més la mirada de coses que potser abans no tenies en compte o no posaves en pràctica, no? T'ha ajudat una mica a obrir món. I com a equip directiu sí que ens ha sigut molt més beneficiós, perquè tot aquest canvi que volíem tirar endavant, el projecte Tàndem va ser l'impuls ja que va dir som-hi. Tot això era impensable fa 3 anys, un canvi així en el nostre centre, i l'impuls que ens ha donat la institució de la Pedrera amb unes trobades quinzenals molt intenses, però que ens han posat sempre un plus d'avançament. Sense vosaltres no estaríem on estem, ho tenim molt clar. Sense Pedrera i sense Picasso, el turó no estaria on està ara.